gairebé un any i mig, segurament anant cap als dos anys. Va ser el setembre del 2021 i el que toca, sobretot, si ja vam fer una trobada a inici del 2022, ara el 2023, fer un balanç de tot l'any 2022. El full de ruta el vam marcar i us l'esmentaré. El full de ruta, evidentment, tenia una part molt visible, una part que ens havíem ficat d'acord i tenia que veure amb l'obra pública, tenia que veure amb la inversió, tenia que veure amb què es veiés que el govern governa, que el govern pren decisions, que no s'amaguen els temes que estan sobre la taula, sinó que es fiquen sobre la taula, es decideixen i es realitzen. I aquí hi ha un full de ruta amb tres àmbits, tres conceptes que els heu reproduït als vostres mitjans de comunicació. Comencem per la Rambla Jaume I, seguirem per l'Avinguda de l'Esport i seguirem també per l'àmbit de l'antiga estació de tren.